Com votar per correu a les eleccions a l'il·lustre Col·legi de l'Advocacia del proper 19 de juny de 2025. Si ets un advocat o advocada membre de l'ICAP amb despatx o residència professional fora de la demarcació del nostre col·legi, podràs votar per correu. Hauràs d'enviar per correu certificat a l'ICAP un model de carta com aquest, que podràs descarregar-te fàcilment a la nostra pàgina web, degudament signat. Has d'adjuntar una còpia per ambdues cares de qualsevol d'aquests documents: DNI, passaport, carnet col·legial o targeta de residència. Aquesta sol·licitud també pot fer-se per compareixença presencial davant de la secretaria de l'ICAP o de qualsevol de les seves 11 delegacions. Ja sigui personal o per correu certificat, pot realitzar-se fins al dia 4 de juny. Una vegada proclamades les candidatures, l'ICAP t'enviarà per correu postal al teu domicili professional la següent documentació. Un certificat que acredita que estàs inscrit al cens electoral. Paperetes de totes les candidatures que han sigut proclamades i una papereta en blanc. Un sobre per l'emissió del vot semblant a aquest, en el que hauràs introduït la papereta, i un sobre més gran de documentació electoral. Hauràs d'incloure tota la documentació que ara esmentaré. El sobre petit amb la papereta. La certificació que hauràs rebut de l'ICAP conforme estàs inscrit al cens electoral. I és important adjuntar-la perquè en cas de no fer-ho, el vot no seria vàlid. I en tercer lloc, una fotocòpia del DNI, del passaport, carnet col·legial o de la targeta de residència per ambdues cares. Tota aquesta documentació s'ha d'incloure en el segon sobre i consignar noms i cognoms, número col·legiat, important signar. Aquest sobre de documentació electoral s'haurà d'introduir en un tercer sobre, que no està normalitzat, de lliure elecció, amb noms i cognoms en el revers, i en l'anvers indicar l'atenció de l'excel·lentíssim senyor degà, il·lustre Col·legi de l'Advocacia, important consignar votació per a les eleccions que es celebraran el 19 de juny de 2020. S'ha d'enviar per correu postal certificat a l'ICAP i perquè el vot computi l'han de rebre abans de les 9 del dia 19 de juny de 2025, que és el dia de les eleccions. Si anem justos de temps, el més segur és enviar-ho per correu postal urgent. Indicar finalment que si el teu despatx o residència professional està dins de la demarcació de l'ICAP, també podràs votar per correu, però en aquest cas necessàriament l'has de fer mitjançant compareixença presencial, llevat que concorrin circumstàncies excepcionals, davant de la secretaria de l'ICAP o de qualsevol de les 11 delegacions abans del 4 de juny de 2025.